nit. L'alcalde Jordi Ballar s'ha reunit avui amb el president de la Generalitat. A la trobada s'han abordat diferents temes que afecten la nostra ciutat. I a més, Artur Mas s'ha compromès a participar en el futur pacte de Terrassa contra la crisi. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Nou dies després de ser elegit alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez explica les seves prioritats de govern. L'habitatge i el foment de l'ocupació marcaran aquests dos anys de mandat. Endesa ha renovat un tram de la línia elèctrica del Parc de Sant Llorenç. Per substituir els 29 suports de fusta vells pels nous, han emprat un helicòpter per minimitzar l'impacte ambiental dels treballs. Tradicionalment, al Terrassa no li han anat bé les segones voltes a la Lliga. Aquest any, però, després d'un pèssim inici, l'equip de Miqui Carrillo ha sumat 16 dels últims 21 punts possibles. Artur Mas s'ha compromès a participar al Pacte de Ciutat de Terrassa contra la crisi. Ho ha fet avui en el decurs d'una reunió amb l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. A la trobada també han parlat de temes com ara el finançament al quart cinturó o bé al metro de Terrassa. El president de la Generalitat, Artur Mas, s'ha compromès a participar amb tots els agents socials i econòmics de Terrassa en el plenari del Pacte de Ciutat contra la Crisi. Aquest és el compromís que l'alcalde de Terrassa ha arrencat del president en una reunió celebrada aquest dijous al migdia a Barcelona. El que he fet és demanar-li al president de la Generalitat doncs, la, la implicació activa en el procés de, del pacte de ciutat. Jo ho vaig manifestar en el, en el ple d'investidura. Fa falta que la Generalitat s'impliqui, doncs, ens ajudi a treure empreses, inversions, que potenciï les infraestructures que fan falta al nostre territori. I això és el que li he ofert i ell doncs, molt, molt gustosament doncs, ha acceptat aquesta invitació a poder participar en una trobada amb els agents socials i econòmics. Ballard ha entregat un dossier amb tots els projectes que Terrassa i la Generalitat tenen pendents, així com el deute que el govern té pendent amb la ciutat, que puja ja a 21 milions d'euros. L'alcalde ha ofert la mà estesa per fer un front comú amb els principals ajuntaments davant el govern de Madrid i poder aixugar el deute entre les administracions. Evidentment, jo entenc la situació no, de les finances de la Generalitat, entenc doncs, que, que l'Estat no paga el que deu a Catalunya i això doncs, al final acaba perjudicant els ajuntaments, que som els que estem fent polítiques més a prop de la gent i en aquest sentit doncs, he ofert un, front comú amb els principals ajuntaments del país per anar junts a Madrid i perquè a Madrid entenguin que el fet que no paguin la Generalitat això acaba perjudicant doncs, a, a la gent que estem en el territori, que estem vivint doncs, molt a prop el, el patiment de, de la gent. No? Ballar també ha informat que demanarà la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, sobre la rebaixa de més del 31% respecte al 2011 de l'aportació del Fons de Cooperació Local. Més coses. Joan Carles Sánchez és el nou alcalde de Sabadell. Sánchez ha rellevat així Manuel Bustos al capdavant del consistori. I el nou alcalde ha parlat avui amb Canal Terrassa Vallès sobre les seves prioritats per la ciutat. Té 41 anys i és llicenciat en Ciències de la Comunicació. És Joan Carles Sánchez, el nou alcalde de Sabadell, que substitueix Manuel Bustos. Nou dies després de ser elegit com a màxim responsable municipal, Sánchez explica en una entrevista a Canal Terrassa Vallès quins seran els seus eixos bàsics de govern. L'habitatge i el foment de l'ocupació marcaran clarament aquests dos anys de mandat. També el tram final de les obres dels ferrocarrils, la reforma de les places major i d'Espanya i l'aposta de Sabadell com a ciutat intel·ligent. I necessitem eh, establir les bases d'un pla municipal d'habitatge. Eh, I crec que, que tenim coneixement per fer-ho, tenim eines prou potents i tenim, i tenim interlocutors, eh, des de les entitats financeres fins als moviments contra les hipoteques. I jo crec que eh, tots eh, han d'estar a la taula per poder fer aquest tipus de debat hi ha activitats que busquen les condicions de Sant Pau de Riu però d'altres busquen estar dintre de la ciutat i estar dintre del teixit normal de la ciutat. Bé, bueno, doncs hem de combinar totes dues, totes dues, tots els aspectes per, per acabar de, doncs, de donar un missatge al món de la indústria, de l'emprenedoria, de l'empresa, que, que sigui una mica esperançador. La millora substancial que pot suposar per Sabadell en termes de mobilitat interna i de mobilitat externa de la ciutat eh, diríem el, la finalització d'aquesta obra. Tenim dos punts de la ciutat importants, una és la plaça d'Espanya i l'altra la zona centre, el passeig de la plaça Major, que, que necessitem recuperar. Necessitem recuperar per la dinàmica ciutadana normal, però per les necessitats del propi comerç. I crec que els serveis públics de la ciutat Eh, poden utilitzar eh, aquest coneixement que es va desenvolupant per la millora dels propis serveis. La incorporació de les Smart Cities i, i de com pot eh, ajudar, per una banda, els ciutadans eh, a conèixer més bé i a utilitzar més bé la seva ciutat, però als ajuntaments també, per exemple, doncs, a reduir costos en matèria energètica. Ara mateix no em preocupa gens això cada que queda lluny el 2015 i no em preocupa, no, no hi penso en aquesta clau i crec que m'equivocaria si pensés en aquesta clau. Crec que, que el pensament, l'esforç i, i la prioritat de les, de les coses està a la pròpia ciutat, amb el neguit, i tots els esforços han d'estar encaminats en aquest sentit. L'educació i els serveis socials completaran la llista de prioritats del nou alcalde fins al 2015. Ara, Joan Carles Sánchez inicia un període de contactes amb institucions i entitats de Sabadell amb qui vol comptar per sortir de la crisi. Doncs no deixem encara Sabadell. I és que més de 600.000 persones han visitat ja l'IKEA, ubicat a la ciutat. Ho han fet des de la seva obertura al desembre passat. La majoria de clients, fins al 92%, provenen de la província de Barcelona, sobretot de Sabadell i també de Terrassa. La previsió de visitants que ha fet l'empresa per al primer any és de 3 milions de persones i, de moment, sembla que va a bon ritme. Des d'Ikea creuen que el concepte de negoci de la companyia ha estat molt ben acollit pels ballassans. Ho demostren els 135.000 clients que s'han sumat al club Ikea Family, una targeta gratuïta que ofereix serveis i avantatges als clients de la marca sueca Canviem ara de tema, i és que Europa s'ha pronunciat avui sobre els desnonaments. El Tribunal Europeu de Justícia considera que la llei espanyola és abusiva. La sentència obligarà ara a modificar la normativa i també a aturar alguns desnonaments. La plataforma d'afectats per la hipoteca a Terrassa ha valorat avui la mesura. Bueno, estem molt satisfets perquè portem 3 anys dient això i ara la Unió Europea ens dona la raó i confirma la il·legalitat del procediment d'execució hipotecària perquè es vulnera un dret fonamental, que és el dret a la defensa. Això permetrà als jutges d'ofici sense que ningú els hi doncs com que s'ha declarat un procediment il·legal, doncs ells podran declarar la nulitat de, dels processos. A més, la directiva en què es basa la sentència és del 93, cosa que dona raó a, a, a la iniciativa legislativa popular que parla de que no podem deixar a tota la gent a la coneta. Tota la gent que des del 93, doncs, se li han pogut vulnerar els seus drets en funció d'aquesta directiva, doncs, podran podran declarar nulitat i que suspenguin els processos ments i que se'ls que se indemnitzi o que se'ls eh, bueno, que se'ls arregli el mal que se'ls ha ja fet. També destaquem que avui s'ha reunit el Consell Escolar Municipal de Terrassa. A la trobada s'han tractat temes de l'àmbit educatiu a la nostra ciutat i, a més, s'ha acordat donar suport a l'escola de Cap Molló per tal d'evitar el seu tancament. El descens de la matrícula viva, el procés de preinscripció del curs 2013-2014 i el suport al no tancament de l'escola Can Montlló han estat alguns dels temes que s'han tractat aquest dimecres en la reunió ordinària del Consell Escolar Municipal. Les dependències de l'Institut Les Aymerigues, al barri de la Maurina, han acollit aquesta reunió presidida pel regidor d'Educació, Manel Pérez. Des de l'inici del curs al setembre passat i fins ara, els centres escolars de Terrassa han rebut 481 incorporacions d'alumnes nous en l'etapa de primària. Són 78 sol·licituds menys que l'any passat per aquestes dates. La dada constata que la matrícula viva va de baixa, sobretot en el contingent d'alumnes estrangers, mentre que hi ha un increment dels que venen de diferents punts de Catalunya. També el Consell Escolar ha abordat el descens demogràfic que afecta a les places de P3 i a l'increment notable per aquest curs en la demanda de places de l'ESO. Així mateix, s'ha recalcat la necessitat de disposar d'una partida pressupostària que permeti la construcció dels equipaments dels instituts de Can Roca i de les Eimerigues i també el de l'escola Sala i Badrines. D'altra banda, el Consell Escolar Municipal ha donat suport majoritari al manifest presentat per l'escola Can Molló contra la decisió de la Generalitat de tancar el centre a final de curs. No deixem encara l'actualitat que afecta l'escola de Can Molló. El Parlament de Catalunya ha votat avui una moció sobre el tancament del centre educatiu. La proposta, presentada per Iniciativa per Catalunya Vers, Esquerra Unida i Alternativa, demanava que el govern fes marxa enrere i no tanqués l'escola. La moció que no ha prosperat, degut al vot contrari de Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Des d'iniciativa també s'ha presentat una resolució que es debatrà i votarà a la propera reunió de la Comissió d'Ensenyament del Parlament de Catalunya. 63 vots a favor i 70 en contra. Endesa ha renovat part de la línia elèctrica que passa pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Ubac. S'han substituït 29 suports de fusta. D'aquesta forma es vol reduir l'impacte ambiental i protegir també aquest espai natural. La companyia elèctrica Endesa ha renovat aquest dijous al matí un tram de 3 quilòmetres de la línia de mitja tensió que passa pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obaca al terme municipal de Matadèpera. Per substituir els 29 suports de fusta vells pels nous, han treballat 24 persones i s'ha emprat un helicòpter. D'aquesta manera es redueix l'impacte ambiental i es protegeix l'espai natural perquè s'evita obrir camins i pistes al parc l'helicòpter, ve aquí amb el pal vell, agafa un de nou i el porta en un altre punt que ja hi ha un altre equip de persones esperant aquest pal. Això és una cadena eh, que per mitjà d'aquestes 24 persones que us he comentat eh, que permet doncs, tenir una efectivitat molt gran. Que la societat valori aquests espais i les empreses incorporin aquests criteris de sostenibilitat, de millora, de respecte en, en el medi, Uh, doncs clar que ens, ens omple d'orgull, esclar. El procés és també més ràpid minimitzant els talls en el subministrament del corrent als 1.800 clients que depenen d'aquesta línia. Els nous pals de la llum són el doble dels 12 metres. S'ha renovat la creueta i l'antic aïllament de vidre s'ha substituït per polímers. Els suports àntics de fusta estaven malmesos per l'acció d'ocells picassoques que fan els nius en aquests pals confonent-los amb arbres morts. Morts. Aquestes aus són territorials i no actuen on ja n'hi ha altres. Per això, i copiant un sistema americà, es col·locaran unes plaques metàl·liques amb la silueta d'un ocell picot. Els tècnics esperen que d'aquesta manera no s'instal·lin a la nova estructura. També s'han posat suports i elements per reduir l'electrocució d'animals i aus. L'actuació té un cost de 35.000 euros. Més coses. El bisbe de Terrassa ha rebut amb alegria la proclamació del nou papa. El jesuïta argentí Jorge Mario Bergoglio es farà anomenar Francesc. Josep Àngel Saïd Meneses va tenir l'ocasió de conèixer en persona el nou Sant Pare. Va ser l'any 2006 durant unes jornades espirituals. De la seva primera aparició com a papa, el bisbe de Terrassa ha destacat l'assumpció del pes de la responsabilitat i també que pregués per tothom. A més, augura que és un home preparat per donar resposta als reptes actuals de l'Església i també als que li plantegi el món. Ha estat una certa sorpresa perquè perquè hi havia travesses de 20 noms, després altres de 10 i altres de 5, i més aviat ell no, no, no sortia, però des del moment de, de, que, es, que es va saber, doncs contentíssims tots. I la impressió que a mi em va quedar és d'un home doncs eh espiritual, profundament espiritual, també un home eh, auster i que i que mira de viure austerament i pobrament ben format perquè havia estat jesuïta i amb tota la formació jesuítica i amb una experiència pastoral dilatada també perquè s'ha dedicat a l'ensenyament, també ha estat superior, provincial, bisbe auxiliar, bisbe, és a dir, una formació i una experiència molt completa. I un home a la vegada doncs, valent i ferm, humil i senzill, però molt ferm i molt valent i amb molta llibertat d'esperit i el fet de venir des de Llatinoamèrica, doncs jo crec que, que una mica esponja Uh, eh, diríem tot el que és l'estructura i la cúria i el govern i és com una, una d'aire fresc els expliquem ara que els usuaris puntuen amb una nota de notable al servei rebut tant a Mútua com a l'Hospital de Terrassa. Així ho apunta una enquesta feta pel CatSalut. En positiu, els usuaris en destaquen el tracte o bé l'atenció i en negatiu, el menjar. El grau de satisfacció dels usuaris dels serveis sanitaris públics de l'Hospital Mútua de Terrassa és d'un 8,46 i de l'Hospital de Terrassa d'un 8,35. Així es desprèn de l'enquesta feta pel Cat Salut el 2012. Tots dos centres terrassencs aconsegueixen una puntuació global de notable alt, seguint la tendència dels resultats obtinguts per l'estudi en el conjunt de Catalunya. Dels 24 aspectes valorats en l'enquesta, la majoria aconsegueixen una puntuació superior a 8. Tant en el cas de Mutua de Terrassa com de l'Hospital de Terrassa, la qualificació més alta és per al tracte personal rebut tant pel metge com per les infermeres i el personal d'admissions. També es valoren en puntuacions al voltant de nou les explicacions del funcionament del centre, la informació rebuda sobre la malaltia, les proves o l'operació fetes, a més de l'ajuda per controlar o millorar el dolor. Altres aspectes molt ben valorats són la comoditat de l'habitació i el fet de compartir-la, així com la tranquil·litat per descansar a la nit i el respecte a la intimitat. El paràmetre pitjor valorat de tots dos hospitals és el menjar del centre, amb una valoració al voltant de 6. Finalment, sobre la pregunta si continuarien venint al centre, el 93,9% dels usuaris de l'Hospital de Terrassa sí que ho farien i a mutua serien el 92,4%. I encara dins l'àmbit sanitari, les farmàcies han descartat tornar a fer un tancament patronal. Això sí, el sector continua reclamant les factures pendents a la Generalitat de Catalunya. Per aquest motiu demanaran al govern català que pagui els interessos de demora. Així ho han decidit en una votació celebrada aquest dimarts. En aquesta mateixa votació, els farmacèutics també han aprovat convocar una manifestació unitària a la Plaça Sant Jaume, serà la setmana vinent. A més, el sector recollirà signatures per tal de demanar al Parlament de Catalunya que l'administració prioritzi el pagament dels medicaments ja dispensats. I la Biblioteca del Districte 6 acull aquests dies la xerrada Cerquem Salut, un cicle que ha programat fins a un total d'11 activitats fins al proper mes de juny. Aquest dimecres s'ha pogut seguir la xerrada Malalties Invisibles, Fibromialgia i Síndrome de Fatiga Crònica. Un acte a càrrec d'Albert Guerrero, psicòleg, clínic i infermer de família al Cap Terrassa Nord. L'objectiu del cicle és oferir recursos d'informació que ajudin als ciutadans a resoldre aspectes de la vida quotidiana relacionats amb la seva salut. A més, la biblioteca es converteix també en un fòrum que permet desenvolupar i compartir noves habilitats i coneixements. I avui obrim els esports parlant de futbol. I és que el Terrassa ha millorat molt a la segona volta del campionat de Lliga. En les últimes set jornades han aconseguit cinc victòries, uns números que els col·loquen a tocar de les places de play-off. Tradicionalment al Terrassa no li han anat bé les segones voltes a la Lliga, tant a segona divisió B com ja en la seva etapa tercera, els números del conjunt agarenc en el segon tram de la temporada li han impedit assolir els objectius de playoff que s'havia proposat. Aquest any, però, s'ha girat la truita. Després d'un pèssim inici que va mantenir l'equip de Miqui Carrillo en zona de descens des de la jornada 2 fins a la número 7, a poc a poc el Terrassa ha anat escalant llocs de la classificació. A la jornada número 19, que tancava la primera volta, els agrencs ocupaven la dotzena posició després de perdre a Figueres. El playoff estava a 10 punts i per davant hi havia 7 equips més que lluitaven per la zona noble. L'inici de la segona volta no convidava l'optimisme al sumar la segona derrota consecutiva al camp de l'Europa. La quarta posició ja estava a 11 punts, però a partir de llavors els números del Terrassa han estat uns altres. El balanç en les darreres 7 jornades és de 5 victòries, un empat i tan sols una derrota, la relliscada a l'Olímpic contra el Manlleu. L'equip de Carrillo ha sumat 16 dels últims 21 punts possibles. Números de playoff, doncs, en aquesta segona volta, només superat per dos dels quatre equips implicats en l'ascens, Cornellà i Europa, que han sumat un punt més que els terrassencs, 17. La quarta posició està ara a 5 punts i per davant d'ells només hi ha Figueres, Pobla de Mafumet i Rapitenca. La progressió dels de Carrillo, però, ha de tenir continuïtat aquest diumenge a la Verneda si el somni de l'ascens es vol mantenir viu a les 11 jornades que queden per acabar la competició. I parlem ara de Baterpolo. I és que el jugador del club natació Terrassa, Ricard Alarcón ha estat convocat amb la selecció espanyola absoluta. El tècnic terrassenc, Rafa Aguilar, ha elaborat una llista de 13 jugadors. Tots ells participaran en unes sessions d'entrenament a l'àrea olímpica i també al CAR de Sant Cugat. Les jornades es faran els propers diumenge i dilluns. La segona inclusió de la Garenc mostra un cop més el bon paper que està tenint amb el seu equip aquesta temporada. En la convocatòria d'Aguilar no hi figura cap integrant de l'Atlètic Barceloneta. I és que cal recordar que els mariners disputaran el proper dimecres a Romania el partit de tornada de vuitens de final de l'Eurolliga. continuen els diferents actes del Base Film Festival. Avui, l'ESCAC ha acollit una conferència a càrrec de l'actor i també director Joel Joan. Un acte sobre el seu treball, Fènix 1123, la pel·lícula explica la història de l'Eric Bertran, un nen de 14 anys que crea una web per tal de defensar la llengua catalana. Una nit, la policia antiterrorista de Madrid entra a casa seva i l'acusa de terrorista informàtic, tot per enviar un correu electrònic a una cadena de supermercats demanant l'etiquetatge en català. Avui Joel Joan ha parlat de, de la pel·lícula i també de la història real en la que està inspirada. Demà divendres es faran les dues últimes conferències i la projecció de Cluenda, la pel·lícula Otelo, que es podrà veure al teatre principal. I aquest dimecres s'ha presentat el llibre Re-Evolucionando, al Casal de la Dona de Terrassa, una obra coordinada per Joana Garcia. El treball recull articles escrits per comissions i també assemblees feministes que van participar al moviment de l'11M. El llibre es planteja si és possible aconseguir la justícia social i de gènere sota unes polítiques econòmiques neoliberals. La presentació del llibre s'ha marcat dins el programa d'actes per commemorar el Dia Internacional de la Dona a Terrassa. Va comptar amb la presència de la regidora de Polítiques de Gènere, el Modena Almagro. I també va participar Adriana Sabater, representant de feministes indignades de Barcelona, que va defensar la necessitat de fer una autèntica revolució que transformi l'economia i també la societat. Okay. Doncs és tot. Nosaltres eh, ho deixem aquí. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal de Terrassa, també a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Tornarem demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansi.